I tant com si. Mira, el Pla de Lluna és un acte que es fa el dia de Lluna Plena en el Pla del Marroig, a Sant Cristòfol, i el que vam voler fer és posar en valor i tot el nostre entorn, el territori, i el talent que tenim en el territori. Llavors, el que fem és un concert per nois que són estudiants que encara no tenen fama en el món de l'espectacle, però que ja ho fan molt bé, i hi ha una primera part en piano, on toquen el Clar de Lluna, i hi ha una segona part, una cantautora. Són gent del Bages, un de Sant Fruitós i la noia de Manresa, i, a més, doncs, amb l'entrada, que hi ha una petita entrada, incorpora una llesca de pa amb tomàquet amb embotit dels nostres elaboradors centenaris, els dos que tenim, el Tofo de Riera, vi de Castellgalí, també tindrem vi local de l'última vinya que queda a Sant Cristòfol, que és de Cal Macari. Tot això va incluït amb l'entrada, a més d'unes paradetes que tindrem de producte del territori, els cigrons de Montserrat, plantats allà al Pla del Marroig, el mató de Montserrat, tots els tomàquets de Montserrat, o sigui, producte tot de proximitat. I això és l'acte.